Benvingudes i benvinguts. Això és Espai Exterior. D'Espai Joves, un racó. Que vos duim amb molt de gust. Ja sigui a Instagram o a YouTube, si teniu entre 14 i 30 anys, no dubteu, companyes i companys. A l'especial del Dia del Llibre, quedau, farem uns riures. 3, 2, 1, endavant! Avui, en aquesta edició especial d'Espai Exterior, celebrem el Dia del Llibre. I per això, Espai Joves han preparat una sèrie d'activitats de joc més literari. Micro en mà hem recorregut els diferents espais fent un divertit quiz. Endavant, vídeo! Tu ets més de regalar una rosa o regalar un llibre? Jo, personalment, i soy molt sincer, m'agrada més regalar roses. Un libro. Un libro. Un libro. Un libro. Un libro. Una rosa. Libro. Llibre. Llibre. Un libro. Quin és el teu escriptor o escriptora preferit? El meu escriptor favorit és Tolkien. Takehiko Ino. El meu escriptor preferit és Oscar Millán. Brandon Sanderson. Jo, el meu amic ha escrit un llibre, John Salem, i es diu Ragway, el rugido del león. Agatha Christie y Edward Allan Poe. Mi autor favorito es Albert Espinosa. El meu autor preferit és George Orwell. Mi autora favorita és Rupi Kaur. J.K. Rowling. Una de las meves escritores favorites és Cassandra Clare. Narrativa, poesia o teatre? Què esculls? Poesía. ¿Qué es la vida? Un frenesí. ¿Qué es la vida? Una ilusión. Una sombra, una ficción. Y el mayor bien es pequeño. De toda la vida es sueño. Los sueños son. A mí me gusta el teatro. Yo prefiero la poesía. Pues a mí me gusta más la narrativa. Obviamente, teatro. Y tú sabrás que mi nombre es Yahvé, cuando caiga mi venganza sobre ti. Anem a veure quins llibres ens recomanen els joves. Hola, ¿cómo estás? Bien. ¿Quin llibre me recomanes? Buenas. El autoestopista, clarament. En realidad el llibre recomanaria El contable y tú, de David Levitt, y un llibre que em fa molt feliç és Mumi. Mi libro favorito es el clásico de versos de Gloria Fuertes, ya que me transporta a la infancia. Os recomiendo dos libros, ¿vale? Que están súper bien. Que es el de Crepúsculo y Las bicicletas un par de enanos. Te recomendaría que llegeixis Un mundo feliz, que és de Aldous Huxley. El meu llibre favorit és Demian de Herman Hesse. Yo recomendaré Nacidos de la Bruma. Y yo te recomiendo de Cassandra Clare, Cazadores de Sombras. Mi favorito es Lo mejor de ir es volver. Un moment, por favor. Pues a ver, un llibre clàssic jo crec que seria Megapotes per als fantasmes. También puede ser La Celestina. El niño del pijama de ratlles. La Celestina. Harry Potter. Sabries dir qui va escriure Tirant lo blanc? Jo no sé, estic estudiant, però tinc que recordar. Ay, no sé. O sea, no sabéis, yo no tengo ni idea, chicos. Lo tengo en la punta de la lengua, pero no... Y sé que lo escribió, Jonah Montanet. Pero si es él, no me acuerdo. Ah, es verdad. Ahora me acuerdo. Canot Martorell. Moltes gràcies, joves, per les vostres aportacions. Queden ben anotades. I gràcies també als joves que heu participat a una altra iniciativa d'Espai Joves. A ver si adivináis qué libro es. 4 paredes blancas ligeramente azuladas del patio interior de la casa de Bernarda. Es de noche. El decorado ha de ser una perfecta simplicidad. Las puertas, iluminadas por la luz de los interiores, dan un tenue fulgor a la escena. Jo me la sé. Idò, encara que tens de participar. I tu també, intentant endevinar els fragments que ens heu fet arribar a les nostres xarxes socials. Atacric, catacrac, programa acabat. Només queda recordar-vos que penseu a seguir-nos a la web i xarxes socials. Hem arribat al final, que si no això s'allarga. Ella és na Marga. Ella és na Iris. Això està fet Lluti Piris. Compte, programa acabat. Adeu!